Hola a tots, nois i noies, avui estem en un nou vídeo de Fere Ferotge i ens hem quedat sense supervivència, com podeu veure. Doncs avui estem en l'especial vacances i ens refrescarem amb un joc que a mi m'agrada molt. Especial vacances amb un joc de boles de neu. No sé si heu sentit mai parlar del... Què és això? Heu vist, no, l'estructura de mini-zombi o zombi? Ho heu vist, no? En els comentaris poseu-me si sóc l'únic que ha vist el mini-zombi. Digueu-me en els comentaris, comentaris si m'he tornat boig o ho he vist. Però digueu-me la veritat, no em digueu que m'he tornat boig i començaré els vídeos. M'he tornat boig, cucut, molt boig, cucut, bec whisky, cucut. No, el whisky és broma. Si no em denunciarien. Mira, ara ja està el paintball. I començarem el paintball. Us vull comentar... Un moment, encara no. Encara no. Flowers. Pretty flowers. Us vull comentar una cosa. Vale. Ara us la comento. Perquè aquí m'encanta. Quina preciositat. Doncs, nois, us vull comentar que he pensat de fer paròdies de cançons. Què són paròdies de cançons? Quant ens falta? Què són paròdies de cançons? Són, per exemple, cançons que tenen algú que s'assembla a l'espanyol, que diuen coses divertides, com per exemple la de cançó de One Direction que diu no pare, no pare, diu, sembla que digui no pare, no pare. Doncs puc fer-ho servir amb una cosa divertida. Pues això. També he pensat de fer Bernat City. Què és això de Bernat City? Doncs jo faré un ajuntament fora de càmeres i faré edificis que m'inventi de 15 minuts, no l'acabaré a l'edifici, i anirem fent una gran ciutat, vale? Ha començat el joc i també faré tutorials, és el que he pensat. Només som 3 greens. No m'ho crec, tio. No m'ho crec. 3 greens. Els hi muntarem tot Green Team Flag. Què és això d'aquí? Què tal matem? Què tal matem, xaval? L'hem matat una vegada, la veritat, així que no sé. Tu mors, xaval, que tu mors. Que t'he dit que tu mors. No t'he dit. Vale, un està mort. Tenim que aconseguir la cosa. Tenim que aconseguir el nostre... Com es digui? El nostre bloc verd. Vale, que ho necessitem. I tu pilles, i ho agafo, quasi ho agafo, quasi. I he mort. I tu pillaràs. Vale, ha pillat. Necessitem allò. Vale, tu protegeix. Jo aniré a buscar-lo. Jo aniré a buscar aquella cosa. Necessitem aquella cosa. Vale, he pillat. Però l'altre segurament també. Toma! Sí! Sí, quins cracs! Ups. Cracs que som. Perquè som uns cracs. Primera partida, guanyem. Es dirà, especial vacances. Ens refresquem amb boletes de neu.
He tornat a veure el minizombi. He tornat a veure el minizombi un microsegon. Us ho juro. Sisplau, digueu-me en els comentaris si m'estic tornant boig o és que de veritat he vist un minizombi, perquè m'està posant dels nervis. M'està tocant bastant els nassos. Bueno, última partida del dia d'avui. Bueno, última partida depèn de l'hora, clar. Només portem 6 minuts. Bueno, seguim la partida. Endavant. Vale, lluitem contra els blaus i vosaltres blaus pillareu. És que no entenc per què no sabeu que pilleu. No entenc per què no sabeu que pilleu. Però qui hi ha aquí? Quin susto m'ha fet aquest tio. Susto que m'ha fet. Ui. Tenen que agafar això. Perquè el paintball és de mentides. Creia que era de matar. Creia que era que et tenia de matar. I tu mors, que tu mors, saps? Tu saps? Doncs moro jo. Però ell també ha mort, Ell també ha mort. Però tu, perquè no saps que estic jo aquí, la veritat. Vale, però perquè jo també pillo. Que tu pilles. Merda. No el pot portar. Tu mors i jo moro. Quina ràbia que em fa. I tu també. L'últim toc. L'últim toc ha estat meu. I tu... jo moro. Però jo no em rendeixo, així que jo segueixo i jo vull que aquest pilli. I aquest pilla. 1 a 1. Si li monto tot el lío, aquest tio mor. Merda, ja està. Vale. No, merda. Vale. Quin susto m'ha fet aquesta noia. Vale, m'han pillat, però no em rendeixo. I segueixo per aquí. Vale, però aquest... Sisplau, t'he que pillar. Vale. Merda, xaval, que ens el roben. Ja està. Llàstima. Quina llàstima. Bueno, tenim per una altra partida. Crec jo. Jo crec que en tenim per una altra. Ara ho miro un moment. I... en tenim per una altra. Una altra ben just... No. Una altra ben justeta tenim. Tenim per una altra partida. O fins i tot per 2. Però farem una, mira. Perquè entre pitos i flautes ja hauran passat els 6 minuts que ens queden. Rainbow Dash. És de My Little Pony, no us penseu que miro My Little Ponies. Abans la meva germana m'ho feia tragar, però bueno. Intentarem fer el parkour, o primer farem la miniatura, per si a cas. Un moment, més endavant. Primer farem la miniatura, per si a cas, vale? Perfecte. Especial estiu. Ens refresquem amb boles de neu. Vale. Quins cracs del parkour que estem fets. És que... aquesta gent de... Quins cracs del parkour quan ens hi posem. Perquè quan no ens hi posem som uns patates. Comento que hi ha... que vull que cada vídeo
em fiqueu un repte. Si en els comentaris em poseu reptes de supervivència o creatiu. M'és igual de què sigui. Però clarament digueu-m'ho de què voleu que sigui, clar. Si voleu que sigui de supervivència o de creatiu. Encara no sé ni com he arribat aquí dalt. No em digo d'instal·lar mods perquè no sé. I ja en faré un món especial pels reptes. Comencem en aquest fantàstic món. I això, creieu o no, això és parkour. I ara estic en el món lila. Bueno, en el territori lila. I jo pillo, és que jo pillo. Si no veieu que pillava, esteu bojos. Passem per aquí, perquè per aquí anem a l'altre camp lila. I va molt bé. Mireu. Ens amaguem aquí. I venim com unes bèsties i comencem a atacar. I vosaltres pilleu, tu pilles. I vosaltres pilleu. Bueno. Tampoc és que hagi estat tan malament. Team Kills. O sigui que ara no és d'aconseguir banderes. Ara és de matar. Ostres, que no m'havia donat que era lila. Vale, jo pillo. Jo sabia. I tu, nena, també. I tu també pilles. Perquè qui es fica amb mi, es fica amb els meus companys. I jo, ara mateix, me'n vaig al camp lila a assassinar-los a tots. I tu seràs el primer en assassinar. Ho veus? Us ho he dit. Ha sigut el primer en morir. I ara seguim avançant perquè això no ha acabat. No estàs convençut en matar un? No. Ostres, quin susto m'ha fotut. I tu mors. És que sóc un crac. Digueu-me en els comentaris. Bernat, ets un crac. Ja ho sé. Ho sé i ho saps. Endavant, nois. Endavant, jo t'acompanyo, taronja. Jo t'acompanyo i sempre t'acompanyaré. I tu, noia, tu pilles. Si no ho sabies abans. Vale, i jo també pillo, saps? Vale, és que ho sabia. Es veia venir. Vale, aquell lila també pot pillar. Quan li doni la gana pillar, poder pillar. Vale, ja ha pillat. Aquest tio, espero que pilli aviat. Vale, no hi ha manera de pujar. Només hi ha manera de pujar si fem així. I si podem pillar aquell d'allà dalt. Que m'estan tirant. Que me'n tiraven des d'aquí baix. Pues tu pilles, saps? Guanyat? He guanyat! Sí! Per aquí, per al passadís de la victòria. Especial vacances. Ens refresquem amb boletes de neu. Perfecte. Ha sigut una molt bona partida. Ficaré GG, igualment que no sabiguen què vol dir. Què vol dir GG? Good game. No sé què acaba de passar allà. Bueno, da igual. Si em digueu un repte, estaré agraït. Qualsevol nou subscriptor estarà benvingut. I un like sempre s'accepta. Fins la pròxima, nois!